Bon dia o bona nit, independentment de l'hora que estigueu veient aquest vídeo, us desitjo un millor dia. L'últim vídeo que heu vist, que heu vist no ho sé, però l'anterior vídeo que heu... O sigui, l'últim vídeo que veieu en el meu canal és sobre el tutorial del Project Zomboid en català, de com ficar el pedaç, però realment l'últim que vaig fer va ser a l'Enceto, d'acord? L'últim que vaig fer és en l'Enceto de Misteri, el Gloomy, i en els propers vídeos ja decidiré. Hi haurà un, que aquest sí és el vídeo mensual que faig sempre sobre les localitzacions que hi ha en Projecte C Trencada. Això intentaré que sigui l'1 d'octubre, però com ja entra 1 d'octubre doncs hi haurà un vídeo d'aquests i la propera setmana hi haurà un de Project Zomboid, però serà com una mica la presentació. Vull anar lentament perquè no tinc un altre videojoc. De moment tinc el Project Zomboid i el faré durar una mica, llavors no aniré tan de seguit com el Pro Evolution, d'acord? O sigui, aniré més lentament. I entremig què hi haurà? Entremig hi haurà llegeixo, que vull incidir molt amb el tema de llegir, en aquest cas el Love Hero, i alguns encetos. He trobat alguns videojocs interessants, un de bastant antic que em feia cosa pujar-ho, però ja que ja he pujat és de terror, vull dir, no em fa gràcia jugar a videojocs de terror, però ja que he pujat algun videojoc de terror, doncs va, pujaré aquest de videojoc que ja fa temps que està en català i tal, i hi ha una demo, i he vist que la demo és curteta, doncs el pujaré, d'acord? El jugaré i faré un enceto. Però bé, més o menys el que vindrà serà això. La propera setmana hi haurà una publicitat desinteressada però interessant del Projecte C Trencada, mensual, que sempre faig. Després hi haurà un vídeo de Project Zomboid i ja decidiré si fer un enceto o un altre llegeixo, d'acord? Ja decidiré què fer més. Però una d'aquestes dues coses, o sigui, en un principi intentaré fer 3 vídeos. 3-2, d'acord? 2 segur. El tercer m'ho penso, d'acord? El tema del Project Zomboid serà el proper videojoc que jugaré, però no aniré tan... o com a l'Endling o a l'Alex Kidd que l'anava a jugar, l'aniré jugant, però intentaré no pujar-no molt de seguit per intentar aviam si trobo el proper videojoc i tal, aviam si en trobo algun i tal per jugar i perquè ja al meu canal doncs jugo, llavors per això com no tinc encara un proper videojoc, que sempre en tinc 2 o 3 per jugar en un futur, però ara sí que no en tinc cap. Llavors allargaré el Project Zomboid, doncs potser el jugaré un cop cada 2 setmanes, una cosa d'aquestes, però ho faré a propòsit, no perquè no m'agradés el videojoc. És possible que torni a l'Starlands, d'acord? A l'Starlands ja vaig dir que és un videojoc que em va agradar molt, va ser una descoberta de l'any passat i que de tant en quant anirà venint. Llavors és un videojoc que m'ajudarà una mica també per no ensenyar-vos només enceto i tal, jugaré a l'Starlands, i la finalitat de l'Starlands no només jugar sinó parlar i reflexionar una mica com han fet molts streamers, vull dir, sobretot de parlar castellana, que és jugar i parlar. Això ho feia molt a l'Alex del Capo, per exemple, es posava a jugar al Minecraft, doncs jo, en comptes d'utilitzar el Minecraft, que en Minecraft no em diu res, però l'Starlands sí, és un videojoc que estàs fent però pots una mica parlar. Llavors això. Abans havia un altre videojoc que també el faig servir, que és el Maisuika, i és possible que vegi entre els dos, però com també fa temps que no jugo a l'Starlands, no tinc ganes de tornar-lo a jugar. Llavors és molt possible que en el proper mes, en els propers 2 mesos, una mica per ajudar a allargar el Project Zomboid,
Ja quan comenci el proper vídeo que faig el president Zomboid, això ho recordaré en el mateix vídeo, però bueno, volia fer aquesta introducció. A vegades sempre dic, faré una introducció curta i bla bla bla, sempre passa el mateix. Però bé, que en el Love Hero, doncs aquí continua i anem a l'enciclopèdia. Ja estem als enemics comuns i vaig llegir el Ratll i Llop, que en l'anterior vídeo em vaig posar a cantar. Si hi ha una cançó intentaré això, fer la cançó. Sí, una mica, donar-li una mica de rima i tararí tararà, d'acord? Aranya. Això, no? 5% de... Bueno, això no, les habilitats ja les... Descripció, la seva enorme grandària no beneficia la supervivència o l'agilitat d'aquesta criatura, per la qual cosa és un objectiu relativament fàcil. Un altre tret que la separa d'altres elements és la seva forma de vida comunitària, semblant a la de les abelles o les formigues. Utilitza un fible orgànic amagat a l'abdomen per matar les seves víctimes. Cultura popular. Es va fer un gran descobriment quan es va trobar que aquestes aranyes viuen en una relació simbiòtica amb un paràsit perillós que viu al seu abdomen. L'arma principal de l'arànid és en realitat un apèndix punxegut d'aquest paràsit. El verí corrosiu dels ullals de l'aranya s'utilitza només com a últim recurs. El paràsit també és responsable del creixement del teixit muscular de l'aranya. Això pot explicar la seva mida gegant, que normalment és insoluble per als arànids. Hibaru Shat, el compendi menor de les bèsties. En veure una aranya gegant, no hauríeu d'intentar de mantenir-li la mirada. Tanqueu els ulls, relaxeu-vos i penseu en el murmuri suau dels caps de blat. Sempre és millor pensar en alguna cosa bonica abans de morir. Torrance Langworth, memòria d'un vell caçador. La majoria de la gent us dirà que purgar les colònies d'aranyes dels camps és molt important, però tindreu problemes per trobar aquells que defensaran que un sol capoll no fa mal a ningú. Les restes d'aquestes persones solen trobar-se dins d'aquest capoll proverbi. Vull mirar aviam si els llibres o els escrits n'hi ha algun que hi he llegit. Hibari Shat. Mira, Hibari Shat. Val. El llim i l'aranya tenen el Hibari Shat, el compendi de les bèsties. Si hi hagués un llibre de Love Hero que es diu Hibari Shat em faria molta gràcia. El llibre de Hibari Shat està al compendi menor de les bèsties, que teniu l'aranya i el llim. El compendi menor de les bèsties. I Thorn Donsday. I el Ratillop no té. Té Mónica Oscuro, Moria i la cançó, no? Cançó popular sobre l'Ivory. Val. Esquelet. Descripció: un guerrer que va caure en batalla, enterrat i descompost fa molt de temps, despertat de la mort com si es tractés d'un somni agònic, llest per a una batalla que creu que mai va acabar. Un cementiri és, per descomptat, un lloc bastant perillós, i la cremació és una opció molt més pràctica. Però privar els morts de l'oportunitat de tornar només per nostre desig de seguretat seria francament poc respectuós, fins i tot si tot el que torna és una pila d'ossos coberta amb una armadura rovellada i una fúria tranquil·la. Cultura popular. Mira, la Mónica Oscuro. O sigui, el Ratillop i l'esquelet tenen la Mónica Oscuro, cronista de Morrell. Diu: quan acudiu al cementiri per plorar un familiar mort, us arrisqueu a trobar-vos al caminant entre les tombes i la idea d'intentar parlar amb ell podria resultar fatal. Quan una persona morta passa el vel que separa el seu món del nostre, la seva ment s'engega amb un únic desig, el de disminuir el nombre de vius. Mónica Oscuro, i aquí què deia? Mónica Oscuro, cronista, deia durant les viatges de fer els campaments. Un fulletó del culte necròtic. Diu: honorables ciutadans, la setmana passada es va veure fum sortint del crematori. Estem profundament decebuts amb aquest incident. El nostre gran cementiri, situat a les afores de la ciutat, està mig buit i les tombes estan especialment flonges en aquesta època de l'any. Esperem, sincerament, que prengueu la decisió correcta en el futur.
Discurs de benvinguda de la sergent Obi Hasper per als nous reclutes de la unitat d'entrenament. Diu, una pila d'ossos, Cada esquelet és un guerrer, forjat en batalles i en la mort mateixa, una fortalesa volant de ràbia i cendres. Han estat acumulant aquesta ràbia a les seves tombes durant anys. Ara han tornat i estan segurs que tenen la força per emmatxucar-vos els budells amb les seves espases. Interessant. Aviam, va, llegiré un més. Esquelet arquer. Diu, descripció. L'ossut portador d'una arma ossuda, el seu origen no és gaire diferent dels seus germans que empunyen espases. L'única diferència entre tots dos és la seva manca de voluntat d'acostar-se als seus objectius. Cultura popular. Les cartes privades del culte necròtic. Culte necròtic? Hi ha aquí alguna del culte necròtic? Ai, espera, estic amb el disc, però... un fulletó del culte necròtic. Val. Les cartes... Val, el culte necròtic, Hi ha un culte necròtic que... Diu, em vaig queixar a vosaltres de les passes que la gent va posar a les tombes dels seus familiars morts, fent més difícil la nostra feina. Us vaig demanar que féssiu alguna cosa al respecte i no tenia idea que seríeu capaços de pitjorar-ho. Ahir estava seguint el meu hàbit rutinari, tirar la pedra atordidora des de lluny abans d'anar a recollir la mèdula espinal, però llavors vaig descobrir una fletxa que sortia de la meva cama. Teniu sort que aquella cama ja tenia necrosis, de les cartes privades del culte necròtic. Diu, una mica de xafarderia. Diu, hi ha una cosa que encara no puc entendre. Com és que els arquers esquelets necessiten carcatxos? Si em converteixo en un arquer, quan em mori, em desfaria immediatament del meu carcatx i duria totes les fletxes a la caixa toràcica. És pràctic, innovador, elegant. Els necromants dirien, mira, hi ha alguna cosa diferent en aquest paio. No és gran cosa, però seria agradable igualment. D'un llibre d'investigació necròtica tenim. És increïble, però l'arma d'aquesta criatura no morta s'ha de considerar part del seu ésser. Cap arc o fletxa sobreviurà, ni tan sols una dotzena d'anys sota terra. Quan un arquer esquelet s'aixeca de la tomba, els seus ossos no són l'única cosa que s'aguanta màgicament. De manera màgica no s'ajunta. Si ens fixem en la seva arma prou a prop, veureu nombrosos clivelles i esquerdes. Mentre els esquelets vius mateixos són capaços de moure sense músculs ni lligaments, les seves armes també segueixen el seu exemple. D'alguna manera funcionen mentre són absolutament inservibles. Aquesta capacitat de passar característiques no mortes a objectes inermes conté un gran potencial. I ho deixo aquí a l'arquer esquelet, d'acord? Me torno al menú. Aquí era. Sí, això, aquí. Doncs, com sempre, aquesta part m'està agradant més a llegir. L'anterior està bé, però aquesta com que hi ha com llibres i alguns... I té això l'enciclopèdia del Dr. Who li vol donar vida al videojoc i això està molt bé, que una obra sigui literària o no, que li vulgui donar vida i un rerefons i que estigui ben fet, està bé. Ja he dit moltes vegades que aquest videojoc és un videojoc notable, un 8,5, etc. Un notable alt i tal. És un videojoc que a mi no m'agrada perquè és molt llarg i a mi els videojocs que són molt llargs m'han d'agradar molt perquè ja fa temps que no. Sempre que durin una mica, que com això són molt... Però sí que vaig veure que el Love Hero era un videojoc molt bo, em vaig adonar compte des del primer moment que hi vaig jugar i vaig dir, com podeu veure els vídeos del canal hi ha moltíssims perquè em van dedicar molta hora. La part positiva és que vaig descobrir i vaig gaudir d'un gran videojoc, la part negativa és que no m'agrada. D'acord? Però he descobert que té un rerefons molt divertit i molt bo. Potser veu molt del món Dis, d'acord? Discwork, de Terry Pratchett, que té bastanta cosa d'això i té aquest humor absurd, però a la vegada no és molt, és absurd però sí no, perquè dintre de l'absurdesa hi ha nivells. És absurd però no, en tant en quant que li vol donar realisme i tal, i està bé i bé,
ja portava, des de l'última vegada que vaig llegir, ja portava un temps que jo em donava compte, dic, ostres, estic deixant molt, i el llegeixo, em sembla molt important portar-ho. Penso que a mi m'agrada llegir, em sento bé llegint i tal, m'agrada, però faig també per mi mateix i penso que faig una labor positiva, animar la gent que quan jugui un videojoc que no es quedi només en el videojoc, que busqui una mica i que llegeixi, que no passa res, que sí, que després hi haurà alguna persona que li agrada molt el joc i farà un vídeo i t'ho explicarà tot, però tu mateix tens l'habilitat per llegir, doncs busca, llegeixo, que no cal que t'ho expliquin tot, a vegades sí, però si t'agrada per exemple, imagina que t'agrada molt el Love Hero, doncs dona l'enciclopèdia i llegeix una mica és per animar això, descobreix, llegeix, que no passa res. El videojoc aquest videojoc t'està dient que no s'acaba quan acabes de jugar, sinó que pots escarbar, i potser si llegeixes l'enciclopèdia trobes alguna cosa que jo he trobat fent una mica de tal. Però bé, la finalitat és aquesta, animar la gent que llegeixi, que no només no n'hi ha llibres, també hi ha dintre del món dels videojocs, ja podeu veure, el Love Hero té bastanta literatura, i també, com si ja heu vist alguns llegeixos, no tots són videojocs, també hi ha Wikipèdies, hi ha algun conte que he vist per allà perquè l'he portat i el llegeixo i tal, però la finalitat és això, animar a llegir. Com sempre, us desitjo un millor dia a totes, a tots, a totes les senyoris, a totes les senyores i a tots els senyors. Fins una altra. Adeu.